Avui us presentem el llibre de Rosa Ribas i Sabine Hoffman, que es diu El gran frío, una novel·la policíaca publicada per Ciruela. El cine i els llibres, jo crec que és una condició bàsica que donguin el que prometen. I ens ha agradat aquest llibre perquè prometen una novel·la policíaca i la donen, ben construïda i molt ben ambientada. La primera novel·la d'aquestes dues senyores que escriuen a quatre mans està ambientada a la Barcelona de postguerra, a principis dels 50. Però aquesta no. On t'ha anat? Bé, aquesta comença a Barcelona, perquè comença a Barcelona, és una periodista de la casa, i l'envien, per circumstàncies, a un poble del Maestrat, d'allà de Terol, perquè hi ha hagut l'aparició d'una nena amb unes llagues que sembla que la volen fer santa. Sí. Llavors, clar, el caso allò és una cosa que una és una primícia i l'envien amb ella. El que passa, que això és històric, és que va fer un fred a tota la península, a tota Barcelona estaven a menys 10 graus durant 3 o 4 dies i ella es queda tancada al poble. I mentre està tancada al poble passen coses. Sí. Coses que, a part d'estar molt ben ambientades, crec jo, desconeixedor de l'època, aporten una mena d'uns girs a les situacions molt ben construïts i que no són falsos. No. Els personatges estan tots ben definits i cada personatge evoluciona bé. O sigui, tot té sentit, tot té una lògica. I l'intriga es manté tota l'estona. Sí, fins al final. I és això que dius tu, no? Va presentar en cada un dels habitants del poble, doncs el senyor del poble, que és qui controla les terres i la producció. Hi ha la dona que l'acull, la periodista, que és la d'allò, que té una història darrere. Té la fonda. Té la fonda i té una història darrere. Una sèrie de persones molt ben construïts, tots, sí, sí. I llavors això fa que, a més, és sobri d'escriptura i llavors la lectura és àgil i apassionant, i sempre amb un fred. Que t'arriba. T'arriba, eh? És l'austeritat del moment, d'aquella Espanya de postguerra, la postguerra, on no hi ha res, amb aquell fred gelat i aquella neu blanca, doncs clar, t'imagines les dones de negre i la neu. I la neu, i són les dones de negre i la neu, i el capellà. Tot negre. Tot negre, ben negre. O sigui que... Sí, sí. Aconsellat. Negre.